Hola, com esteu? Benvinguts i benvingudes de nou a la Pocoma Camí, un espai on conversem sobre la vida, sobre com vivim i sobre també com vivim la nostra dimensió emocional. Avui tenim amb nosaltres un convidat de luxe, ell és en Francesc Miralles. Hola Francesc, com estàs? Molt bones, content de parlar amb tu i de que molta gent ens estigui veient i pugui compartir aquest espai amb nosaltres. Gràcies per ser-hi, Francesc. En Francesc Miralles eh, el coneixereu molts i moltes de vosaltres. És un referent en el camp del desenvolupament personal. Vaig estar mirant tots els llibres que, que has escrit, que en tinc uns quants, i em vaig cansar gairebé de comptar. Has escrit molts i molts llibres. Mm -hmm. eh, no ho sabia, que eren tants i tants, eh? I un d'ells és el que destaca, no? entre tots, que és el gran Ikigai, un èxit internacional, de en molts països, traduït, crec que vaig veure a 60 idiomes, <laughs> i, i bueno, un èxit compartit amb, amb el teu company, amb l'Hector Garcia, que, que, bueno, que veu fer els dos aquesta, aquest gran projecte. Precisament, eh, Francesc pensava que podíem conversar una miqueta sobre algunes reflexions que tu reculls en una de les teves últimes obres, que és aquesta, a la 20 preguntes existenciales. Eh, I en aquí hi ha preguntes que a mi m'han ressonat moltíssim. De fet, són preguntes que tu dius són d'aquelles que ens podem fer tots en algun moment de la nostra vida i que a tu t'han impactat no? a la teva vida. I n'hi ha una d'elles eh, en la que tu parles sobre el destí. No? Parles sobre si està tot escrit i, per tant, doncs el destí ja està fet o si realment nosaltres escrivim el nostre destí uh, i el anem esculpint mica en mica la nostra vida a de les decisions que, que anem prenent. Decisions que, sobre les que tu reflexiones, ens convides a, a pensar-hi i és aquí una mica sobre les que voldria, sobre el que voldria conversar, no? perquè a mi, bueno, de fet, quan llegia aquest capítol jo pensava en diferents decisions que he pres a la meva vida, en, després el que he pensat respecte a aquestes decisions, no? una decisió, per exemple, va ser la carrera estudiar, que vaig prendre una però després vas devenir una altra i aquí em vaig identificar molt amb tu, i, i com després això t'impacta la vida, perquè clar, hi ha decisions que realment marquen un abans i un després i que, i que fins i tot ens poden fer por i que aquesta por ens pot paralitzar en el, a l'hora de prendre decisions. Com, com podem ajudar-nos a, a afrontar aquestes pors per, per prendre aquestes decisions? Sí, a veure, eh, a mi m'agrada molt quan es parla de la por un relat que es va publicar de Juli Pere de Jordi, que és un bon amic, que és el fundador d'Obelisco, i ell va col·laborar un temps a Corpo Mente, que és una revista on, on jo també he treballat molt de temps. I eh, el seu article en castellà es deia El miedo es el medio. I m'agradava el joc de paraules perquè ell parlava, de fet, d'un espantouseis i feia com la següent reflexió. Deia, l'espantouseis estan al camp, perquè els ocells tinguin por i no vagin a menjar les llavors, però al mateix temps l'espantaocells indica on està el menjar. O sigui que té un doble sentit. Llavors, els ocells valents, quan veuen un espantaocells, primer s'espanten, però després diuen aquí és on hi ha el que hem vingut a buscar. I això una mica és el que passa amb la por humana, en el sentit de que moltes coses que ens fan por en realitat són comportes que necessitem travessar. Jo, per exemple, vaig aprendre a nedar molt tard, potser en 14, 15 anys, jo 16 fins i tot. I quantes coses hi ha a la vida que sembla que ens fan molta por i un cop ens posem a fer-les veiem que tot era una fantasia. Jo, per exemple, sempre poso el cas de quan jo vaig acabar Filologia a Alemanya després de molts canvis de carrera que tenia la possibilitat de fer el doctorat i podria haver tingut una beca i tot. I la por a llegir la tesi doctoral quan acabés em va impedir seguir. Em vaig preferir no fer el doctorat i no haver de llegir la meva tesi davant de cinc persones que haguessin estat els meus professors. Però anys després he donat conferències davant de 500 persones o de 1.000. Llavors, la por és com aquest espantaocells, no? Està allà, però en realitat, eh, si fem una lectura en clau de desafiament, ens està indicant que passem. Sí, sí, ens està indicant que d'alguna forma són els petits passos els que ens poden ajudar a anar avançant. No? Exacte, que és un rite de pas, que això és una, una, un concepte que fa servir molt l'antropologia. Eh, antigament, doncs, a les tribus els nens i nenes tenien una sèrie de rites de pas. Per exemple, era anar al bosc i sobreviure dos nits allà. I eh, no fa tant, doncs, hi havia una sèrie de símbols encara. Per exemple, als nens a la primera comunió se'ls donava un rellotge. I aquest rellotge significava que tenien el control del seu temps. Servei militar també significava una altra cosa, no? Llavors, potser hem perdut una mica els rites de pas en general i estem en una societat més poruga que fa cent anys. Això sí que pot ser. Mm -hmm. I, és, i, i per tant, eh, una part d'aquestes pors també es, es, veuen no? en aquesta, en aquesta a l'hora de prendre decisions, no? quan a vegades eh, ens costa. De... Sí. A veure, la por, que tu la coneixes eh, bé perquè l'has estudiat i el teu programa tracteu d'això, eh, és com un monstre que s'alimenta d'aquells que, que, li fan cas. No? Jo, per exemple, jo en una època de la meva vida vaig tenir agorafòbia i claustrofòbia i molts tipus de fòbia. Llavors, el que jo comprovava és que quan més ho veia la por, més restringida era la meva llibertat. Primer, potser no volia anar dins d'un vagó de metro, però després és que no podia estar en el carrer fent vida normal. No? Per tant, l'única manera de desactivar la por és desobeint-la i eh, el que el, el conductisme anomena teràpia d'exposició progressiva a mesura que tu t'exposes allò que et fa por, en el meu cas jo tenia por de parlar en públic no? mm. doncs, a, a mesura que vaig començar a anar a visitar escoles universitats, associacions grups, per repetició la imprompta positiva doncs, substitueix el lloc aquell en el qual la teva por no et deixava confiar, per entendre'ns mm. Clar, fins i tot hi ha persones que a l'hora de tenen, no? a l'hora de, de, de sentir por, a l'hora de prendre una decisió, s'aturen en, el, en el que s'anomena la paràlisi per anàlisi, no? en, en donar-li voltes, donar voltes, potser fins i tot intentar controlar allò que pot arribar a passar en el futur i, i aquí ens quedem. Uh... Eh... Exacte, la paràlisi per anàlisi és un altre tipus de por. O sigui, és una por que va associada al perfeccionisme, i així com hi ha autors davant d'una primera obra que no aconsegueixen arrencar perquè s'estan corregint a si mateixos, estan tota l'estona dubtant, pensant no ho faré bé, què pensaran de mi, m'ho publicaran, no m'ho publicaran i, i llavors no fan res, doncs la paràlisi per anàlisi la trobem en moltes situacions. Per exemple, algú que té davant moltes opcions vitals, com triar els estudis, i que com no sap quin serà el seu futur i com no sap com es sentirà a cada lloc, doncs li costa donar el pas endavant. Llavors, per mi, aquest tipus de situació, l'única manera de, de solventar-ho és el que deien Joe dispensa. De deia, deia que el canvi és com llançar-se a un riu d'aigua gelada. Quan tu vulguis passar a l'altre costat del riu, hi haurà gent que es quedarà al teu costat i que et dirà a on vas boig. Però després, quan estiguis nedant i arribis a la meitat del riu, eh, seràs tu mateix que et qüestionaràs i diràs, bueno, no sabem què hi ha a l'altre costat. Pot haver un monstre, pot haver una fera, pot haver una tribu enemiga i pots tenir la tentació de tornar al lloc on has vingut sense completar el procés de canvi. Per tant, el que recomanava en Jo Dispensa és que quan et al riu del canvi, no escoltis les pors dels altres, no escoltis les, teus, les teves pròpies pors i simplement tira endavant i quan arribis a l'altre costat ja veuràs què és el que t'espera. I al final, com que la vida és això, la vida és canvi, vulguem o no, no? d'alguna forma podem amb aquestes decisions, a vegades sí que és veritat que hi ha molts imprevistos, però també hi ha situacions moltes en les que nosaltres podem incidir, podem provocar això, canvis, per la millora, no? I aquesta primera pregunta que, sobre la que jo et parlava ara, a mi m'ha connectat en el teu llibre amb un altre en la que tu parles de, de sentir-nos enamorats per la vida, no? que m'ha semblat molt bonic i, i bueno, com molt eh, uh, també inspirador. Perquè, clar, parles d'aquestes etapes, diria jo, en la que ens sentim enamorats pel que fem també a la vida. Jo ho he relacionat més amb l'enamorament en l'àmbit professional, per exemple. I jo ho connectava amb l'altra pregunta perquè pensava, bueno, quan una persona se sent capaç de decidir i, per tant, se sent més mestressa de la seva vida, doncs, aleshores, és quan realment es pot enamorar no? d'aquesta vida que, perquè la viu amb aquesta plenitud. Mm. I, bueno, volia saber que, què en penses tu, no?, ah, sí. d'aquesta connexió que, que jo feia sobre això. No, L'enamorament de la vida és una actitud vital. Hi ha persones que estan en una situació envejable i que estan amargades i que no li veuen, no li troben el gust a res perquè sempre estan pensant en negatiu, al el que els hi falta. No? És com si a tu et donen un cotxe nou i et fa molta il·lusió dur aquest cotxe i després veus que el teu veí en té un superior i de sobte ja no li dones valor al teu. Això és el que li passa a la gent amb les seves vides, que sovint l'hàbit, el mal hàbit de comparar-se, fan que sigui quin sigui la situació, no li trobin valor o el valor s'acabi de seguida. I jo diria que l'actitud d'estar enamorat de la vida ha de començar des de lo més petit a lo més gran, en el sentit que tu estàs fent una cosa aparentment rutinària. Jo, per exemple, a la meva època d'estudiant vaig treballar molt de, de cambrer I, i em vaig adonar que era un acte transcendent servir un cafè a una persona perquè triaves entre, entre tres opcions. El, podies tractar aquesta persona bé i que se n'anés més content del que havia vingut, la podies tractar de manera neutra i se'n tornava igual, o la podies tractar malament, amb indiferència, amb irritació i la deixaves pitjor. O sigui que em vaig adonar que fins i tot una cosa aparentment mecànica, com servir un cafè a una persona a una barra, estava influint en la felicitat dels altres si això és així en un cafè, quina influència no tindrem en una conversa, en una feina, en qualsevol cosa que fem, que influeix a tot el nostre entorn. Clar, és ser conscients que també a través d'aquesta actitud d'enamorament, no? al final el que generes és aquesta positivitat al, al teu voltant. No? Tu parles de, en aquest capítol d'un aspecte que m'ha semblat eh, m'ha semblat que, doncs això important de comentar, que són aquestes travesses, no? les travesses del desert que passem quan d'alguna forma doncs estem entre l'abandonar una, bueno, una part de la nostra vida de la que estàvem enamorats i encara no hem trobat la nova. És veritat. Mm -hmm. Com podem saber que, que estem en aquesta part de travessa del desert? Com podem sí. identificar això? Sí, la travessa del desert es veu molt clarament perquè no només passa en l'àmbit laboral, també passa en l'àmbit sentimental. Una persona té una relació 10 anys, 12, 15, i sobrevé un divorci, una separació, una decepció, i ve una travessa al desert. El, el, el menys aconsellable seria iniciar una altra relació immediatament després. No? Hi ha un moment de buit, hi ha un moment de dol, hi ha un moment de comprensió, d'integració del que s'ha viscut i de trobar el que seria doncs un nou món. I això també passa en el món del treball. Hi ha persones que de sobte estan cansades d'allò que feien, ja no troben felicitat en la seva activitat i no sempre tenen una cosa que els agradi que han de fer a continuació. De vegades aquesta cosa que els agradi l'han de construir. Doncs mira, tenim casos com per exemple eh, en, en Xavier Guix, el psicòleg, doncs ell era actor còmic, es va cansar del món del teatre i de tot aquest ambient i va haver d'estudiar quatre anys la carrera de psicologia per entrar en la seva nova passió. Per tant, la travessa del desert seria com aquest pont entre el món que hem deixat enrere i el, i el següent món que, eh, que no està desert del tot, perquè de fet està ple d'aprenentatges, és quan podem reflexionar i podem entendre el passat trobem persones que també estan a travessar el desert i que es faran companys en aquest moment vital i ens ajudaran, coneixerem les nostres fortaleses, les nostres debilitats i podrem aclarir el cap de manera que quan arribem a la següent ciutat on està el que sigui, el nostre propòsit, la nostra professió, la nostra vida sentimental, el que sigui, estarem preparats per fer-ho. Mm. Bueno, hi ha tantes idees no que podríem comentar a través d'aquesta sola idea de la travessa del desert, perquè em dóna la sensació no, que moltes vegades en aquest, món, en aquest món frenètic, que ara comentarem, perquè aquesta és una altra de les idees que surten al teu llibre, en aquest món frenètic en el que a vegades sembla que no tinguem aturador, eh, dóna la sensació que costa d'acceptar no, aquests espais com de buit, aquests espais en els que no sóc res o, o, en aquest moment no, no, no estic realitzada professionalment, aquests espais d'impàs i, i fins i tot aquests espais de deixar anar, no? deixar anar no? a, a l'acte de, de soltar, no? de, del final de poder acceptar doncs, que hi ha una etapa que s'ha acabat i que no passa res i que en podem encetar una altra i que la vida també és això i acceptar aquests fracassos, aquestes etapes que... acollir aquestes etapes noves que, que s'esdevenen. Diries que, quan una persona entra en aquesta vivència de, de travessa del desert eh, pot sentir doncs, això menys energia amb el que fa, menys il·lusió. Aquest pot ser un indicador. Uh, no vol dir eh, que estiguem menys il·lusionats i que estiguem aquí, però que aquest pot ser un indicador. Quin diries? De fet, de fet això que tu estàs descrivint s'anomena en psicologia eh, uh, el comiat interior. O sigui, una persona pot estar anant a una oficina, però potser hi va el cos, no hi va ni la ment ni va el cor, tampoc. O una persona pot mantenir una relació de parella o, o, o del que sigui o amb un grup d'amics i ja no se sent part d'allò, perquè aquesta persona potser ha canviat en un sentit diferent a la resta del grup o a l'altra persona o els camins s'han allunyat. I aquest comiat interior és eh, un procés que té una sèrie de característiques que podem detectar. Doncs, per exemple, que ens avorreix allò que abans ens feia il·lusió. El temps ens fa llarg, ens, ens trobem més irritables, tenim un sentiment de buit existencial, no? ens fem moltes preguntes, mm, les coses ens costen més temps fer-la perquè tenim dificultat per concentrar-nos i somiem desperts amb altres coses. Tot això són signes típics del comiat interior. Llavors, quan ens trobem a aquest tipus de situació, Justament el, el que s'ha de fer en, en aquesta situació és aturar-nos, analitzar on estem i si és el lloc on ens hem d'estar. De, de, Perquè, de fet, per mi, un dels detonants de la depressió, que són dos, però que en realitat són el mateix, és que la persona està on no hauria d'estar, o sigui, està en un lloc que ja no li pertany, o la persona no està on hauria d'estar. O sigui, és complementari i estem parlant del mateix. I això, aquests signes que t'he dit ara, doncs ens indiquen, ens donen pistes clarament que ens hem de moure i que hem de creuar potser algun desert, com hem comentat abans. Mm -hmm clar, aquests espais d'aturada i de connectar, no? I de perdonar-nos compte i al final acceptar que estem en un moment diferent i que realment podem reconstruir la vida, no? Que no, he, no hi ha una vida, sinó que l'anem construint i, i nosaltres anem creixent amb ella, aquest procés. I, i m'interessava molt també la part en la que tu parlaves d'aquesta necessitat d'aturada per adonar-nos de si realment estem vivint en aquest món frenètic, que aquesta és una de les altres preguntes existencials del teu llibre, no? Realment vivint en un món frenètic o visc en una ment frenètica? Sí. No? A, això ho explica molt bé Haemin, que és un, un monjo budista coreà que viu a, a Estats Units, que et fa aquesta mateixa pregunta. No? Quan jo noto que el món s'ha tornat boig, és realista això o és la meva mirada sobre el món? Llavors, la reflexió que fa és potser el món no és ràpid ni és lent, no està ple ni està buit, no està ocupat ni està desocupat, sinó que és la ment que li dona aquestes etiquetes. Perquè en una mateixa ciutat hi ha la persona que està en el parc llegint un llibre i hi ha qui perd els nervis al mòbil intentant fer 50 coses a l'hora. Llavors, qui posa el frenesí? Doncs el frenesí el posa la ment amb els seus programes. No? Per exemple, volem fer massa coses al mateix temps, omplint l'agenda de compromisos, posant-te obligacions que són teves i les que no són teves, no? Mm, vivint amb el neguit que el temps s'acaba i que has de fer moltíssimes coses abans no acabi el dia i que és un pecat descansar doncs al final és la ment la que regula tot això, perquè en un mateix espai i en una mateixa circumstància dues persones poden viure el mateix de forma totalment diferent i això és la prova de que, com deia Buda, tenim la realitat amb els nostres pensaments i, per tant, si els nostres pensaments són grisos o són estressants, això és el que veurem. Mm. Tu, tu també expliques en el llibre, no? perquè al final jo anava connectant idees a mesura que, que llegia el llibre i em semblava interessant perquè en un capítol parlaves de l'enamorament i, per tant, d'una emoció positiva connectada a l'amor i en aquest altre, doncs, jo em connectava amb, amb, amb això, amb la serenitat, amb la pau interior i com això també ens pot ajudar a viure amb més benestar, no? Tu, de fet, en el llibre expliques com a partir de malviure, eh?, si ho puc dir així, durant uns quants anys eh, sentint-te, eh, sentint ansietat, no?, com... Eh, com tantes persones en aquest món. Dius, bueno, jo faig unes quantes propostes aquí per, per ajudar-vos no? a viure amb més serenitat a partir de la meva experiència d'anys doncs, d'haver viscut amb ansietat. No? Ens podries anomenar alguna d'aquestes propostes que dius, mira, jo per viure amb més serenitat el que més em funciona o el que més valoro és tal cosa. Mira, amb l'ansietat passa el mateix que amb la por si tu la rebutges, la reforces. Llavors, jo, per exemple, vaig tenir episodis de, de crisis d'angoixa, atacs de pànic, quan jo, no sé, tenia 16, 17, 19 anys. I mmm, havia una cosa pitjor que la por, que era el que s'anomena la por anticipatòria. És a dir, que si a tot feia por en metro, perquè et senties tancat o et senties ofegat, pitjor que en el metro passaves en l'hora prèvia que pensaves que havies d'agafar el metro. I Llavors aquesta por anticipatòria és la por de la por. Llavors estem aquí en una metaemoció que es diu en psicologia. No? Per tant, jo diria pas número 1, acceptació. O sigui, si a tu t'agobia el metro, ho acceptes i no lluites contra això i dius, mira, eh, no m'agrada estar enllaunat però sóc conscient de que si m'hi acostumo al final doncs serà una cosa natural per mi i amb, en qualsevol tipus d'angoixa, en qualsevol tipus de por, això és així. Jo crec que la meva curació va venir des del moment en què jo vaig acceptar que era una persona ansiosa, que hi ha persones que potser es prenen les coses amb molta més serenor i molta més calma, i per tant eh, jo m'accepto com sóc, sé que tinc aquestes característiques, i per tant això també eh, m'obliga a a fer uns preparatius que altra persona no ha de fer. Per exemple, si jo sóc una persona nerviosa i em posa i m'inquieta estar davant del públic i haig de parlar a 300 persones, no arribaré a l'hora en punt on està tothom allà esperant amb tot l'estrès i tot el cansament i amb el cor a, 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 a 100 per hora, si no, arribaré mitja hora abans, m'asseuré, prendré un got d'aigua, revisaré les notes, la gent anirà arribant i tot anirà bé. Per tant, l'acceptació del que un és amb les seves pors, amb les seves ansietats, el que ens ajuda és a regular-nos i a preparar-nos per qualsevol tipus de situació. Totalment. I també doncs, això, acceptar que no sempre podem estar bé, no? que, que també és una altra de les idees que, que surt precisament en aquest capítol que tu ara coment, on expliques el tema de la metamoció i on bueno, a vegades necessito acceptar doncs, que, que em sento així i que des d'aquí podré fer alguna cosa però que, com dèiem, està bé està malament en algun moment, i que aquesta, aquest autoritarisme no? de, de, de la felicitat no? eh, sempre i en qualsevol moment, doncs d'alguna forma no és real tampoc. Sí, això hi ha un moment en el llibre que eh, parlo d'una portada de la Naomi Osaka, una tenista japonesa, la primera en ser número 1 del rànquing professional de tennis, que degut a la pressió dels mitjans, d'haver de, de seguir guanyant, les entrevistes va caure en una depressió i amb crisis d'ansietat. I ella es va retirar de la vida esportiva uns mesos, un temps, i després va donar una, una entrevista molt bonica a la revista Time, on el titular que va dir és «està bé, no està bé». No? «It's ok, not to be ok». O sigui, que si tu necessites processar una cosa i t'has d'allunyar del món, està bé. Si estàs trist Eh, perquè has perdut un familiar i vas a una reunió on tothom riu i tu estàs més seriós, està bé. Doncs, al final, tornem al mateix. El veritable amor és l'acceptació. I l'acceptació és acceptar la persona tal com és, l'emoció que tenim ara com a cosa positiva i, i no lluitar perquè les coses siguin diferents del que són. Mm. Em, em ressonava ara quan t'escoltava, no?, idees com la importància d'això, de donar-nos temps a un mateix i als altres, de, de donar-nos permís i respectar-nos a un mateix i als altres, no?, a, a l'hora d'avançar la vida, a l'hora de, d'això, bueno, d'anar fent camí al, fin, al final plegats i la importància que té aquesta part de comprensió, no? Que aquesta part de comprensió que ens pot connectar amb l'empatia també a vegades ens fa, ens fa patir, no? que la mateixa paraula ja comporta aquesta... Mm. Empatia aquesta... ve de patir, ve de pazos. Exacte. Sí, sí, és patir amb l'altre. No? Exacte. I també hi ha una part del teu llibre, i amb aquesta crec que podríem acabar amb alguna proposta relacionada amb aquest tema, perquè tu parles de que el món a vegades ens fa patir, no? I, i què és el que podem fer davant aquest patiment que sentim pel món? Per començar, a entendre que hi ha diferents sensibilitats. Hi ha gent amb una capacitat molt còmoda de blindar-se i que és capaç de veure una notícia on es derrumba un edifici i hi ha nens que han perdut els pares i tenen la capacitat mental de fer clic i 30 segons després estan fent un informe i estan tranquils. Hi ha gent que li afecta molt tot això perquè són sensibles, perquè tenen empatia, perquè tenen compassió. Llavors, el que jo recomano en aquests casos és en base a la teva sensibilitat, decidir què li dones i què no li dones a la teva ment. Si a tu t'afecta tot això, doncs no, no posis les notícies o queda't amb les notícies d'esports i, i espectacles. No vegis pel·lícules violentes, no vegis pel·lícules excessivament dramàtiques i tristes perquè saps que tot això ho amplificaràs i que potser la teva ment el que necessita és un tipus de continguts més encoratjadors, més de serenor, coses que t'ajudin a viure. O sigui, de, de què serveix estar informat de coses que et treuen l'esperança en la vida. No? Llavors, a cadascú, igual que no tothom li va bé el gluten i qui menja eh, pa de, de blat i qui necessita menjar-lo d'un altre eh, tipus, el mateix passa amb els continguts que donem a la nostra ment ens hem de conèixer nosaltres mateixos, saber el que ens convé, el que no ens convé, i al final el que serà millor per nosaltres i per, i per el nostre entorn serà que ens sentim de la millor manera possible. I si ens sentim bé i tenim una actitud mental positiva, doncs serem de molta més utilitat al món. Doncs ens sembla molt potent aquesta proposta per acabar, no? que d'alguna forma es recull aquesta necessitat d'autoconeixement, de connectar amb un mateix, i des d'aquí també, doncs, conèixer els altres eh, tal i com són, no tal i com ens agradaria que fossin, acceptar-los també tal i com són i saber què necessiten per poder ajudar-nos i així construir relacions més positives i un món millor, en definitiva. Moltes gràcies, Francesc. Bé, moltes gràcies a tu, Esther, una entrevista fabulosa. Gràcies per preparar-la també i per la teva amabilitat. Gràcies a tu per, per tota la teva saviesa, per poder voler compartir, per ajudar-nos a, a reflexionar, a connectar més amb nosaltres i uns amb els altres. O sigui que espero que puguin, pugui haver més trobades d'aquestes. Gràcies. Encantat. Gràcies també a totes i tots vosaltres. Un dia més per ser aquí a La por com a camí. Us esperem amb noves entrevistes ben aviat.